Mire, vostè em digué en l'anterior plenari que havien demanat un canvi de direcció en el carrer Cervantes, però digue'm on, perquè jo, revisant la documentació, no ho he vist en cap lloc. Insistim en este prec, faça un canvi de direcció en el carrer Cervantes. Altra cosa, deixi de ser un sumís a la conselleria i digue'ls el que ens fa falta a Tavernes. Com deixa que l'eixida del carrer Clot es dissenya per a camions lleugers de 10,55 metres? Com és tan sumís en la conselleria i no li diu que no pot ser, que els trailers de les empreses de la zona, del Pla, tenen prop de 16,5 metres i van a enganxar-se en eixes rotondes. Per això s'enganxen ara, senyor Llàcer, per això s'enganxen. Hauria costat tan poc parlar amb les empreses i els veïns abans de començar a fer les obres. Hauria costat tan poc fer les coses bé. Quina indústria pretenen que vinga així a Tavernes si vostès deixen els accessos en aquesta situació?